membre de la mesa sectorial de l'ICS i avui hem convocat una manifestació conjuntament amb la ciutadania perquè defensem unes condicions de treball dignes, perquè pensem que això està directament relacionat en donar una qualitat assistencial que la ciutadania en mereix. Jo penso que el que vol aquest conseller i aquest govern és tot el contrari, no? Començant per deteriorar les condicions de treball del personal de la sanitat pública per acabar deteriorant les condicions de la sanitat pública. De fet, en la reunió que van tenir l'altre dia del Pla de Salut està claríssim que el que volen, i amb els seus experts i amb l'informe que han presentat, tenim claríssim que el que volen precisament és això, no? De deteriorar la sanitat pública i fer negoci amb la salut, amb les empreses sanitàries que fan negoci amb la salut. Això és el que pretén aquest govern i pensem que avui és un dia important perquè tant entitats veïnals, ciutadanes i sindicats estan a la lluita al carrer defensant això, no? Condicions de treball digna i una sanitat pública que sigui 100%. Sí, el tercer conveni vosaltres no l'heu signat. Què és el que penseu que falta en aquest text? Nosaltres pensem que el tercer conveni va claríssimament lligat amb això que diem. De fet, el que fa és únicament i exclusivament menysprear la plantilla de l'ICS, perquè després de 17 anys que estaven sense un conveni, se signa un conveni ara que ni de mitjana suposa un increment d'un 5% de mitjana, però si això ho desglosem per categories professionals, hi ha categories professionals que l'increment salarial és zero. O sigui que tenim claríssim que la línia és aquesta, no? Deteriorar les condicions de treball de la plantilla per deteriorar la sanitat pública. Noteu que hi ha com una diferència en funció del perfil professional en aquest conveni? Clar, el tema és aquest, no? Jo penso que el conseller va fer una mesa paral·lela amb el sindicat de metges. Aquesta situació de la mesa paral·lela la va portar a la mesa sectorial i clar, nosaltres no s'ha tingut en compte la resta de categories professionals. Nosaltres el que defensem que a l'IC treballem metges, infermeres, tècnics, tecais, celadors, personal de manteniment, el personal de la neteja, o sigui, tot i absolutament tots amb la seva responsabilitat cada categoria professional, per suposat, però que tots són molt importants i per tant el que no podem fer és menysprear categories professionals i donar-li solo exclusivament alguna.